Gràcies. Què tal, Jaume? Com estem? Com estem? Molt bé. Content de veure'l. Apareix vostè, o apareixes com a espiat via Pegasus. No sé si ja ho sabies de feia dies. No, vaig tenir coneixement a través de l'Elías Campo, quan m'ho va confirmar fa aproximadament una setmana. Perquè ells et van al mòbil per em fan fer unes proves a mi mateix. M'ho autoexecuto jo conforme les instruccions i ho detectem, no? Però jo he de dir que no he tingut cap sorpresa. Jo sempre he tingut el convenciment de que estava sent espiat, no? Sí. De fa molt de temps, que inclús quan parlàvem segons qui, doncs aprofitava per saludar el CNI o... Ja. És a dir, no. Però, i més ens interessa el cas de Jaume Alonso Cuevillas, com a advocat que és, a banda de diputat, perquè entenc que havíeu adoptat prevencions a partir del moment que us vau fer càrrec també de la defensa de Carles Puigdemont. Sí, jo porto doncs massa anys fent d'advocat com per saber que això malauradament passa amb molta freqüència. Recordem una cosa, ara que sentíem les declaracions de la ministra portaveu, que el novembre del 19, parlava precisament aquesta tarda amb el conseller Puigneró, el govern Sánchez va aprovar el decretazo digital que permet la intervenció de les comunicacions sense ordre judicial. Per tant, això és una cosa evident i fa molt de temps que les coses importants no les feia des del meu telèfon o inclús reunions presencials. Doncs tenim una petita navareta al meu despatx, doncs posem els mòbils de... Deuen quedar tots congelats. Sí, queden fresquets després, sí. Però vull dir, ja també per professió, heu assistit a... Vaja, això d'ordenar punxades telefòniques, que és una opció que habiliten els jutges, no? Sí. Formalment això només es pot fer per ordre judicial. Des del decretazo digital, des de novembre del 19, poden fer els serveis de seguretat de l'Estat. Però sabem que, més enllà del que la llei permet, és una pràctica que es fa amb, malauradament, molta habitualitat. Per tant, no és cap sorpresa. Repassant aquest informe de Citizen Lab, hi apareixeu, es recorda que vau formar part de la defensa del president Puigdemont i que heu sigut exdegà del... Vaja, que sou exdegà del Col·legi d'Advocats de Barcelona i expresident de la Federació Europea d'Advocats. Sí. Això feia que el vostre perfil també fos interessant per seguir? Sí, perquè és una de les coses més greus. L'espionatge als advocats és una de les línies vermelles més greus de traspassar. Vulnera, ataca directament el dret de defensa. Vull recordar que l'única condemna que té el jutge Garzón precisament va ser per haver ordenat la intervenció de comunicacions amb advocats. No? És una cosa gravíssima. Qualsevol lloc de qualsevol democràcia... No està parlant d'un delicte, amb tots els ets. Sí, estic parlant amb un delicte, fer-ho amb un particular. Amb un particular és un delicte, article 198 del Codi Penal, i està, òbviament, doncs, castigat, però en el cas d'un advocat, a sobre és una vulneració directa al dret de defensa. I també té graus diferents, no sé, si aquest matí em sap que es parlava de si fer-ho amb un eurodiputat o amb seu parlamentària europea, això també està penat d'una manera o multat de sancionat d'una manera diferent? Sí, està clar, vull dir, la rellevància del tema és molt superior. Aquí hi ha hagut periodistes, que també esteu emparats pel secret professional, advocats, activistes i polítics i diputats, que figura que gaudim d'una protecció especial, no? Però està clar que l'Estat espanyol no respecta res de tot això i que l'espionatge ha estat massiu. Com deia fa un moment en Genís, i estic convençut també que són molts més els mòbils que han estat intervinguts, perquè aquests són els que, fixem-se que s'ha fet la prova, aquells que són més pròxims al president Puigdemont i que anem amb iPhone, i que són iPhones o nous, o iPhones... iPhones antics, perdó, iPhones nous, però que estan formatejats a partir de l'iPhone antic, no? Yeah. Per tant, segur que això és molt més massiu. Amb una altra derivada, no només és un atac directe als drets més fonamentals, sinó que això té un cost, una malversació de nassos, un cost milionari.
Uns 20 milions, deia avui el vicepresident Puigdemont. Sí, no ho podem saber, perquè aquí estem comptant sobre 65 espiats, però jo tinc la intuïció de que han estat molts més. No? Mm. I a més no ho entenen, perquè no parlem en català i per tant no han de... Això i després, i què ha dit, i quan fan les traduccions tampoc els hi quadra res. No? Ja. Per tant, si és un delicte, què fa que comenci a actuar la Fiscalia, per exemple? Hauria d'actuar d'ofici? La Fiscalia te l'afina d'ofici, sí. Sí, la Fiscalia hauria d'actuar perquè això és un delicte i és evident que la Fiscalia hauria d'actuar. Aquí hi haurà un impediment seriós, que és... De fet, hi ha una causa iniciada pel president Torrent, el jutjat 32 de l'instrucció de Barcelona. Va fer una comissió rogatòria a Israel, encara estan esperant la resposta. Aquí toparan amb un problema, i avui s'ha posat de manifest, que és la llei de secrets oficials. Quan estava al Congrés va haver-hi diferents intents de liderats fins i tot pel PNB d'intentar modificar la llei de secrets oficials, però sempre amb una negativa fèrrea dels partits monàrquics de PSOE i PP de canviar-la. No? I per tant, doncs, això serà una greu dificultat que impedirà que cap jutge pugui arribar. Primer, veurem si hi ha algun jutge que vulgui fer-ho i no acaba expedientat. Segon, a veure si se'n surt amb la llei de secrets oficials. No? Però veritablement, com en Genís Roca ara posava de manifest, això ha d'haver deixat un rastre documental perquè han d'haver-hi transferències importants. No? Aquest migdia s'ha anunciat des de Brussel·les que es presentaran querelles, però en 5 països europeus. Sí. Bèlgica, Suïssa, Luxemburg, Alemanya i França. On aquest tenim més confiança amb les de fora que amb les de dins. Espanya, ho he dit alguna vegada, no només aplica el dret penal de l'enemic, sinó que darrerament ens ha demostrat que també aplica el dret penal de l'amic, aquell dret penal que té per objecte no investigar, no furgar quan és una fi el presumpte responsable. I aquesta ofensiva legal anirà més enllà? Hi haurà querelles individuals i col·lectives? Sí, és a dir, s'ha de desplegar tota una estratègia jurídica que en el cas del que es faci dins del territori espanyol, de la jurisdicció espanyola, no tinc gaire gens confiança de que tingui cap èxit, però això és important i les repercussions polítiques també són molt importants. Que dir, es pot ampliar aquesta del jutjat 32? Es podria sumar? Aquí el que hauria de fer la Fiscalia és immediatament iniciar una investigació, judicialitzar el tema i posar una querella o denúncia. I això podria anar per connexitat al jutjat 32 o podria anar a un altre jutjat. I potser algun dia es descobreix que hi ha implicat alguna persona forada, algun ministre, posem pel cas, algun president de govern, i per tant hauria de passar al Tribunal Suprem per aforament. No? Jo crec que les repercussions més importants seran des del punt de vista polític. Espanya pagarà un elevat cost reputacional. Sí? Segur. El Parlament Europeu, hem vist que s'ha constituït aquest comitè d'investigació Pegasus. Tindria sentit que se'n constituís un altre al Parlament? Es provarà al Congrés? Tindria sentit que es fes al Congrés dels diputats. Allà no es va voler fer, per exemple, pels atemptats del 17A. Per tant, novament, la defensa de la línia monàrquica ho impedirà. El Parlament de Catalunya podria ser que s'impulsés, però recordem que quan s'han fet comissions d'investigació al Parlament de Catalunya, la Fiscalia ha interpretat que les autoritats d'àmbit estatal no estan obligades, en contra del que diu la llei, a comparèixer davant del Parlament de Catalunya, amb la qual cosa l'abast d'aquesta comissió sempre és limitat. I els efectes polítics que pugui tenir aquest cas, quin creieu que haurien de ser el descobriment d'aquest escàndol? Bé, de moment avui Podemos ha gesticulat molt, veurem si manté aquesta gesticulació o no. Soc escèptic, diguem-ne. I pel que fa amb el cas de Catalunya, jo crec que després de que ens han pagat, empresonat, confiscat, espiat, jo crec que hi ha prou de col·laborar amb els governs del règim, PP o PSOE, perquè el Pedro Sánchez és president del govern des del juliol del 18, per tant, tot aquest espionatge majoritàriament s'ha produït sota governs del Pedro Sánchez. De tota manera, vostès ja no creuen en la taula de negociació, però
abandonar-la seria renunciar a una bandera que en clau internacional d'aquest matí... No, he dit mai. A mi em sembla molt bé que hi hagi una taula de diàleg, no me la crec, no? Però és a dir, si la taula de diàleg té per objecte demostrar que a l'altre costat no hi ha ningú o que s'està dialogant amb el CNI, doncs que es mantingui la taula. A mi el que no em sembla bé és, són dues coses. Una, supeditar qualsevol estratègia del que hem de fer el resultat d'aquesta taula de diàleg, que tots sabem quin serà, zero. I segona cosa, col·laborar amb el govern de Pedro Sánchez. Una cosa és mantenir la taula de diàleg, una altra cosa és aprovar-li els pressupostos, precisament si vols negociar has de tenir bones... Yeah. Això és de primer de negociació. Si vols negociar amb algú has de tenir bones cartes a la mà, no? Si li aproves gratuïtament els pressupostos o les lleis principals, doncs no tens eines per negociar. Yeah. Deia aquest matí el president Carles Puigdemont que... quan diu que això no pot quedar així, que s'ha d'anar més enllà, parlava per Junts. Diu, no, parlo per mi. Creu que s'haurien de revisar les relacions en governs on hi ha enteses amb el PSC, cas de la Diputació de Barcelona, d'altres... Jo personalment penso que sí, però dins de la meva formació, doncs jo sóc un membre que no formo part de l'executiva. Vostè pensa que s'hauria de trencar el govern de Diputació? I jo no he sigut mai partidari d'aquest pacte amb la Diputació. Uh-huh. I que ara seria un moment per... Ara ja seria un moment idoni, sí, per descomptat. Per això, insisteixo, és la meva opinió personal, que no sé si és compartida per bona part de la gent de Junts, n'estic convençut de que sí, però per l'executiva del meu partit no n'estic tan convençut. Dèiem que l'any 95 sí que hi va haver conseqüències, no? Llavors hi havia el CSIT, es van fer aquest seguit d'escoltes amb el rei inclòs durant 11 anys, i allò va acabar dimitint el vicepresident Narcís Serra i Julián García Vargas, que era ministre de Defensa. No sé si ara això és... El govern espanyol té una responsabilitat indiscutible, eh? O per què ha actuat, o per què ha consentit, o per ignorància, és igual, en qualsevol cas, els serveis secrets depenen, estan sota el control, no poden tenir una cèl·lula de serveis secrets que està absolutament descontrolada del poder polític, no? Però és que recordo, es tracta del mateix govern que va aprovar el decretazo digital, per tant, costa molt. Jo li asseguro, diuen a Espanya, no, res, dubto molt que ningú s'hagi gastat, cap govern estranger s'hagi gastat 65.000 euros per espiar el meu telèfon. No? Ja. Molt francament, mai millor dit, lo de francament difícil. No? Doncs moltes gràcies, Jaume Alonso Covillas, diputat de Junts per Catalunya, també amb l'experiència de la seva professió d'advocat.